gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. En primer lloc farem un balanç del que han sigut les festes patronals 2012 i després les meves companyes parlaran d'uns altres temes. Respecte a les festes 2012, en primer lloc voldríem agrair a la reina, a la Dulcinea, a les dames de la Cor d'Honor, a les dametes, la seva magnífica representació que han tingut durant aquesta setmana en cada acte. També voldríem agrair als cossos de seguretat, a la Guàrdia Civil, Policia Local, Protecció Civil, Creu Roja, Bombers, per tot el seu treball realitzar aquestes festes. També no ens podem oblidar de la Brigada d'Obres i Serveis de l'Ajuntament de Benicarló, perquè en cada acte no falta de res per a que estiguera tot a punt i tot preparat per a que l'acte sortirà en condicions. Com no, reconèixer a la Comissió de Festes el treball organitzat per ells durant tot un any i per la seva dedicació per a realitzar unes festes en temps difícils i en la situació en què ens trobem. A tots els ciutadans de Benicarló per la seva participació en aquestes festes que s'han caracteritzat per unes festes molt participatives. I una vegada fets els agraïments, voldríem comentar un parell d'assumptes que ens han traslladat alguns ciutadans i que pensem que poden millorar de cara a les pròximes festes patronals i que no supondrien ningú cost addicional. En primer lloc, és que després de fer l'exaltació de la reina de les festes, un acte tan solemne, tan elegant, amb un excel·lent mantenidor com va ser Pablo Anglès, director de la banda de música Ciutat de Benicarló, i amb una desfilada de totes les reines de fa 60 anys que van lluir moltíssim, no podem entendre que tinguérem tots els carrers per on va passar la comitiva amb els fanals a mig encendre. Tampoc podem entendre que la plaça Madre Molas, on hi hagi un element decoratiu com és la font, que estigués apagat. També a l'entrada del pavelló poliesportiu, en concret al carrer Andalusia, els cotxes que hi havia allí estacionats que també deslluïen una mica el que va ser l'entrada de tots allí a la pista anexa. També ens han fet arribar el descontent amb el ball de gala per la seva mala sonoritat i la poca llum que allí dins n'hi ha a l'hora de buscar la taula, la cadira, inclús la sonoritat per a l'hora de si vols parlar una mica amb els amics o amb la gent que durant tot l'any no te trobes i allí és una ocasió per a poder parlar. Després també ens han traslladat la qüestió de que es podria plantejar el trasllat del pa i porta a un dia entre setmana, ja que fa un parell d'anys que s'està realitzant en diumenge i això provoca la baixada de ventes en els establiments de productes alimentaris, ja que la gent, si per aquest dia té que anar a comprar alguna cosa, se té que traslladar a les grans superfícies o fora de Benicarló, perquè aquest dia és festiu i està tot tancat. Des d'ací també voldríem mostrar el descontent de les declaracions del regidor de Governació, el senyor Marcos Marsal, quan diu que el botellón no es pot acabar. Creiem que això no és cert, creiem que també que és difícil però no és impossible, ja que des de la policia local es podrien fer controls i identificar els menors d'edat, sobretot als menors d'edat, i demanar-los el DNI i si són menors comunicar-lo als seus pares o als seus responsables. I per no parlar-ne de tota la basura que crea fer el botellón al carrer. I hi ha una mostra, la tenim aquí ben a prop, que és a la UA de Neu, que està encara a dia d'avui tota bruta de restes del botellón. També voldria dir que aquestes festes s'han caracteritzat per la seva difusió per la televisió nacional i que no ha sigut perquè es realitzen més de 200 actes ni tampoc per ser unes festes participatives, sinó al contrari, per la mort de 2 animals del primer dia de bous. Li demanem al regidor responsable de l'àrea de festes que si el nom de Benicarló ha de sortir per la televisió, que siga per lo bé que ho passem, o per lo bé que s'organitzen les nostres festes a la ciutat, o per l'elegància que tenen les dames i la reina i la seva cor d'honor. I també des d'aquí denunciem les seues declaracions perquè va dir que a la premsa que més val que va morir 2 vaques i no 2 persones. Evidentment, això no són declaracions que ajuden a que tot això surti per la tele.
I per últim, felicitar a la coordinadora de penyes per la seva organització i a totes les penyes i a evitar tot tipus d'altercalls dins del recinte de les mateixes. Per la meva part, aquesta és la valoració de les festes 2012 i no voldríem que això fos una crítica, sinó tot el contrari, que per a les pròximes festes siguerà una millora.